Avui us parlem del Centre de Jardineria Leura, que gestiona 2 hectàrees d'horta ecològica a una finca de Torrebonica, Terrassa. A banda de conrear la terra i fer-ho amb el màxim respecte per l'entorn, l'objectiu d'aquesta iniciativa és facilitar la inserció sociolaboral. Ja ha passat Sant Joan i de ben segur que molts de nosaltres hem degustat una coca. Doncs per molts aquest any s'ha optat per buscar-ne una sense gluten. És una opció que va a l'alça i avui us expliquem com es fan. El càncer de pell és el que més ha crescut pel que fa a incidència en els últims anys. L'única causa reconeguda per aquesta variant del càncer és el sol. Per això, els experts demanen seny a la població i que es protegeixi amb cremes i no exposant-se a les hores centrals del dia. Avui, per acabar, us parlem d'un dels clubs amb més entitat de Sant Cugat. Es tracta de la Unió Esportiva Sant Cugat, la UESC, que aquest passat cap de setmana va celebrar la seva ja tradicional diada amb una gran varietat de propostes. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui us parlem del Centre de Jardineria Leura, que gestiona 2 hectàrees d'horta ecològica a una finca de Torrebonica, a Terrassa. A banda de conrear la terra i fer-ho amb el màxim respecte per l'entorn, l'objectiu d'aquesta iniciativa és facilitar la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat psíquica en un entorn saludable i amb un projecte dinàmic. Parlem d'horts urbans inclusius. L'Eura està funcionant des de fa 20 anys, des del 94. Vam començar com un centre... Som un centre especial de treball. Els nostres usuaris són persones amb discapacitat psíquica o malaltia mental. Vam començar com una empresa de jardineria i fèiem jardineria. Era la nostra activitat per fomentar la inserció laboral. El Centre de Jardineria L'Eura, tots sabem que el que fa és aportar valor a la societat a través de l'acció de la persona. Val? A aquesta aportació de valor ja hem afegit un plus més, que és el projecte d'horta ecològica. Per què? Per la seva característica mediambiental. Vam creure que era necessari diversificar una mica les activitats. Vam veure una oportunitat en l'agricultura. Vam fer una mica de prospecció, al Vallès no hi havia cap porta, l'activitat agrícola ja no existia quasi, i amb l'agricultura ecològica vam veure que era una activitat també emergent. L'horta ecològica el que permet és recuperar espais agraris que no es feien servir, recuperar espècies agràries que agrícoles que s'han deixat de produir, permet recuperar l'equilibri de la fauna i de la flora de l'entorn. Produïm sense contaminar el sòl, ni l'entorn, ni els aqüífers. Per tant, això són unes aportacions ambientals, mediambientals, que tenen valor. Necessitàvem uns terrenys amb aigua, a Can Sales no teníem aigua. Vam estar negociant i presentant el nostre projecte a la Fundació Sant Llàtzer i vam arribar a un acord i tenim arrendades ara 2 hectàrees amb la possibilitat d'augmentar-les a 4 a 2 més i augmentar així la nostra superfície. Fem gran diversitat de cultius per abastir la venda al detall que fem. No? Llavors, diguéssim que el tipus de venda que fem determina la producció que farem i com la farem. Fem tota la gamma que podem dels productes de temporada per abastir el que és la nostra botiga i la distribució que fem. Cal afegir-hi també tot el que és a nivell de distribució en l'agricultura de proximitat, l'horta de proximitat, la no contaminació, la minimització de la contaminació amb el que és la distribució del producte, i també com un valor ambiental. Vam apostar per una agricultura ecològica amb el certificat perquè tingués un sinònim de qualitat. La normativa catalana, que és el CCPAE, es recolza en tot el marc normatiu europeu. Però sí que és cert que la normativa catalana a nivell d'Espanya és de les normatives més exigents amb els requeriments que han de tenir, que s'han de complir perquè es pugui certificar el producte a nivell ecològic. El diferencial més gran que tenim ara respecte al producte que podem trobar més a les grans superfícies o a vegades en d'altres de botigues que no són productors, és que nosaltres fem una agricultura de petita escala. És a dir, fem aquesta producció diversificada perquè nosaltres no servim a l'engròs en general, i aquesta producció diversificada juntament amb la venda de proximitat el que ens permet és diferenciar molt el nostre producte. El que nosaltres conreuem és una horta que no està absolutament gens contaminada, que està acollida en el moment del seu punt de maduració. Això ens permet que la planta arribi
que l'enciam, que el tomàquet, pugui arribar a taula a 2 o 3 dies de la collita, que arribi amb totes les seves característiques organolèptiques en un punt més òptim i que arribi amb les seves propietats, minerals, de tanins, etc., en el seu punt millor. Per tant, també és un començar a pensar que la primera medicina ha de poder ser una bona alimentació. Es divideix a gran part amb grups i cooperatives de consum de Sabadell i de Terrassa, tot i que també estem servint algun lloc a Barcelona. Llavors, algun restaurant també i també botigues que fan venda al minorista. A nosaltres també ens agrada molt treballar amb la nostra botiga que tenim a Can Sales, cosa que ens permet parlar també molt directament amb el client i a vegades explicar com es cuinen les coses, que és una cosa molt important. Al Centre Jardiner de l'Ebre vam començar a desenvolupar el projecte de l'horta ecològica fa 5 anys. Per tant, darrere el que avui es veu, hi ha 5 anys de treball, 5 anys de petits èxits i 5 anys de fracassos molt grans. Això no és senzill, no és fàcil. Tenim 4 persones ara als horts i 2 persones fent la preparació del producte i les cistelles. Hem doblat les vendes en un any, o sigui que realment les expectatives s'han complert i encara tenim molt camí a recórrer. Ja ha passat Sant Joan i de ben segur que molts de nosaltres hem degustat una coca. Doncs per molts, aquest any s'ha optat per buscar-ne una sense gluten. És una opció que va a l'alça i avui us expliquem com es fan. Cada cop són més els aliments que s'elaboren sense gluten. I com no podia ser menys, les coques de Sant Joan també s'uneixen a aquesta manera de fer. El gluten és una proteïna que es troba a les llavors de molts cereals i és el responsable de la consistència esponjosa del pa. Cada vegada afecta negativament a més gent. Molt sovint no tant per la proteïna en si, sinó per com hem pervertit el producte. El problema del gluten ja no és si lleva o no lleva, básicamente es el gluten en sí que se ha hecho, dijésemos, con tipo transgénicos y todo eso para que hacer más producción de trigo. Lo que han hecho es pues un poco pervertir el producto, prostituir un poco el producto y entonces no es un producto tan puro como hace a lo mejor 100 años. Entonces, al tener tantos transgénicos y tal, el gluten en sí le ha empezado a afectar tanto a la gente y entonces ha llegado un punto que la gente ya no puede comer gluten. Entonces nosotros lo que hacemos aquí básicamente es trabajar con harinas que tienen cero gluten. Harinas de arroz, de maíz, fécules de patata, trigo sarraceno, todo esto. A l'obrador Nou Salan elaboren productes artesans 100% lliures de gluten i amb una barreja de farines. La mezcla de harinas, cuando trabajas con productos sin gluten, siempre tienes que trabajar, no puedes trabajar con una harina solo, no es... No tengo harina de trigo, meto harina de arroz. No, porque entonces es cuando te encuentras productos que los coges al día siguiente, se desmenuzan el sabor. Si trabajas solamente con una harina, por ejemplo, harina de maíz, te saben los productos más a palomitas que a lo que es el producto. Entonces tienes que trabajar un poquito con la mezcla de varias harinas. Les coques que fa l'Alberto tenen una base de pasta de full, perquè si fossin de brioche, al no tenir gluten, les coques quedarien massa seques i en un dia es posarien dures. Otros años hacíamos brioche, pero este año hemos tirado más solamente por hojaldre y al roscón de reyes solamente lo hicimos de hojaldre, porque si no empiezas a trabajar con lo que son humectantes, sorbitoles, con lo que son aditivos, un brioche se seca muy pronto y más un brioche que sin gluten. Piensa de que un brioche normal, con harina normal, se hace con una harina que es una harina doble cero, que es una harina que tiene el doble de gluten para que consiga aguantar más el proceso de fermentación y de horneado. Entonces, cuando nosotros no tenemos gluten, hacemos un brioche, pero es un brioche que es bueno durante el mismo día, si se come el mismo día. Si lo dejas un día o 2 días, se seca mucho y queda algo que es no queda bueno. Ara sí, ens posem a fer la coca de Sant Joan. Un cop preparada la massa, la pintem amb una mica d'ou perquè quedi daurada. Li col·loquem la taronja i els pinyons. Estos pinyons són nacionals de Castilla-La Mancha. Són... Hay varios tipos, hay los chinos, hay los pakistaníes, pero bueno, los que tienen más sabor son los nacionales. Le metemos la naranja confitada.
i cap al forn. Le pondremos 20 minutos. Estos hornos, lo que sí que puedes calcular es la temperatura de arriba del techo, de la boca, que es del centro, del horno en general, y del suelo. Entonces el suelo se le pone un poco menos porque si no se quema el hojaldre, se le baja el porcentaje del suelo y de la parte de arriba para que la naranja también aguante y los piñones que no se quemen. Un cop transcorreguts aquests 20 minuts, arriba l'hora de retirar la coca del forn. Això sí, encara no està acabada. Un cop s'ha refredat, la farcim del gust que més ens agradi, com la crema, la xocolata o la nata. Aquestes coques i la resta de productes de l'obrador estan igual de bons que els que porten gluten. A vegades agraden fins i tot més. Gente que ha venido a buscar una tarta de cumpleaños sin gluten para su hijo que es celíaco. Al final lo que ha pasado es que si llevan una tarta normal i otra sin gluten, la gente le ha gustado más la de sin gluten que la tarta normal. Amb la coca per tots els públics i els petards, ja estem preparats per celebrar una bona revetlla de Sant Joan. El càncer de pell és el que més ha crescut pel que fa a incidència en els últims anys. L'única causa reconeguda per aquesta variant del càncer és el sol. Per això els experts demanen seny a la població i que es protegeixi amb cremes i no exposant-se a les hores centrals del dia. Per exemple, en el cas de Lleida, es diagnostiquen cada any entre 35 i 40 càncers de pell amb melanoma el més perillós, però les dades també són alarmants a la resta del món. Nosaltres hem anat a la piscina, ben protegits, això sí, a veure si la gent fa cas als experts. L'estiu ja és aquí i a Lleida és temps de piscines, calor i sol. El sol és justament l'única causa reconeguda del càncer de pell, una de les varietats d'aquesta malaltia que més ha crescut en els últims anys. El càncer de pell més comú, que és el menys greu, que és el càncer de pell no melanoma, la incidència més o menys és d'uns 100 a 200 casos nous per 100.000 habitants i anys, que és una incidència altíssima. El que passa és que com habitualment la gent no mor d'aquest tipus de càncer de pell, del càncer de pell no melanoma, doncs no es coneix tant. En canvi, el càncer de pell més greu, que és el melanoma, la incidència és més baixa. Aquest càncer sí que en alguns casos, no en tots, però en alguns casos pot arribar a ser mortal. I a Espanya és aproximadament entre uns 8 i 10 casos nous per 100.000 habitants i any. A Lleida es diagnostiquen cada any entre 35 i 40 casos nous de càncer de melanoma, el més perillós. Voluntàries i voluntaris de l'Associació contra el Càncer a Lleida es recorreran durant tot l'estiu diferents piscines per aconsellar la població. Prendre el sol per nosaltres és salut, o sigui, ens ajuda, però prendre-la amb excés i sobretot amb l'exposició solar del migdia, que és quan les radiacions són més altes, el que fa ens pot perjudicar. Informarem a la gent doncs, que es posi crema durant tot l'estiu i que utilitzi sobretot protecció en les hores del migdia. Bueno, aquí t'explique el que has de fer per estar al sol, per exemple, has de beure molta aigua. Un dels dubtes que es troben és el fet que la gent creu que si es posa crema no es posarà morena. I realment hi ha molta gent que no utilitza la crema per por de no ficar-se moreno durant tot l'estiu. O sigui que és un error, ja que la utilització de crema l'únic que fa és que ens protegeix la nostra pell de les radiacions, però igualment estarem moreno. I hem d'intentar pues, conscienciar la població de que utilitzi la crema, que no és dolent en cap moment. Els experts asseguren que el sol no està prohibit, simplement s'ha de prendre amb seny, com el que tenien els nostres besavis. La única causa coneguda del càncer de pell és el sol. Hi ha altres causes, hi ha constitucions com la gent de pell clara, la gent rosa, d'ulls blaus, pell roja. Hi ha unes situacions molt especials de càncer de pell familiar, sobretot de melanoma familiar, però l'única causa coneguda i l'única causa evitable és el sol. Per això és del sol que ens hem de protegir, perquè és l'únic que podem fugir. Aleshores, la recomanació no és que molta gent ens veu als dermatòlegs com dient el sol prohibit, no. La recomanació és exposant-se al sol, o sigui, fer vida a l'aire lliure, que és saludable, però amb seny. Seny que és el seny que potser tenien, ja no dic els nostres avis, sinó els nostres besavis, que quan anaven al camp es posaven barret, es posaven camisa de màniga llarga, que quan anaven amb vaixell perquè anaven a pescar, pues, també es vestien i procuraven a les hores de sol fort, com sobretot són des de les 12 del matí a les 4 de la tarda, millor estar a l'ombra,
ja sigui a casa o a alguns lloc d'ombra. I amb la gran varietat de cremes protectores que hi ha, diuen no hi ha excusa per no triar-ne una d'elles. Sobre les cremes, jo sempre dic als meus pacients que es posin la crema que per la seva qualitat cosmètica de veritat se la posin. Perquè en el fons totes les cremes són bones, l'important és posar-se una crema. Si una crema perquè té color o perquè no té color, o perquè és més enganxifosa, o pel que sigui, una persona no se l'ha de posar, doncs al final no se la posarà. Actualment hi ha cremes amb spray, hi ha cremes en gel, hi ha cremes amb crema hidratant, hi ha cremes per les senyores que semblen maquillatge, hi ha cremes que no embruten el cabell per els homes que estan més o menys calvos i necessiten posar-se protecció al cuir cabellut. És a dir, no hi ha excusa per no posar-se una crema. Com a mínim s'hauria d'utilitzar una crema d'un factor de protecció solar de 30 per la vida habitual. I per la gent de pell molt clara o gent que hagi d'estar al sol força estona pels motius que abans he comentat, sobretot motius professionals o familiars o els que siguin, doncs llavors un factor de protecció del que es diu 50 més o 50 plus, que és el factor de protecció que segons les regles internacionals és el que està permès posar com factor màxim. Si estàs al sol, com que sua, doncs almenys cada hora o cada 2 hores s'ha de reposar. Hi ha cremes que són més resistents a l'aigua que les altres, però que siguin més resistents vol dir que són més resistents, però no vol dir que siguin totalment resistents. Llavors, la recomanació en general seria cada hora, cada 2 hores, perquè anem suant i es va perdent la crema. Cas a part són els nens. Fins a 6 mesos no s'haurien d'exposar al sol de forma directa i els més grans han d'anar encara més protegits que els adults. Si no hi ha més opció que estar tot el dia al sol, com la gent que treballa a l'exterior, els experts recomanen cobrir-se bé, fins i tot amb barret, i posar-se crema igualment. Avui, per acabar, us parlem d'un dels clubs amb més entitat de Sant Cugat. Es tracta de la Unió Esportiva Sant Cugat, la UES, que aquest passat cap de setmana va celebrar la seva ja tradicional diada amb una gran varietat de propostes. Partit entre periodistes de la ciutat i el primer equip, partits de la tercera divisió de 3x3 o partits entre un equip format per pares i mares han servit per posar el punt i final a la temporada. La diada de la Unió Esportiva Sant Cugat fa front a la pluja i consolida una aposta amb gran varietat de propostes. La UESC ha desplaçat el seu programa als PAF 1 i 2 de la Rambla del Celler pel mal temps i ha tancat la temporada amb activitats representatives de totes les vessants del club. L'única que no s'ha pogut dur a terme respecte a la previsió ha estat el partit de veteranes. El dia ha començat amb el maig entre periodistes de la ciutat i l'equip UESC ha dit tot plegat amb els primers partits de la tercera edició del 3x3, que enguany ha plegat una 50ena de tripletes. Amb el maig entre un equip format per pares i mares contra un altre de jugadors del planter, s'ha arribat a l'aturada per dinar d'una jornada en què la Federació Catalana de Basquetbol ha volgut ser present per lloar el principal vehicle de la diada, els valors. Només has de veure la grada, la pista, o sigui que teniu un munt de gent, amb la qual representant el bàsquet em sembla fenomenal, que hi hagi tanta gent que després d'acabar una temporada tingui tantes ganes d'esbatir-se aquí i acabar la festa del bàsquet dient que acabant la temporada amb una festa. Em sembla molt correcte. Aquests valors, nosaltres ara actualment a la Fundació del Bàsquet Català l'apreciem molt, inclús, com ja sabeu, el dia 2 de juliol aquí a Sant Cugat, al Parc 3, us convidem a tots, fem un torneig de bàsquet unificat, que hi haurà molts equips especials jugant amb nois jugadors normals, i estem molt il·lusionats amb això i fem una crida que us esperem a tots aquí. Per nosaltres, com si fos la festa major del bàsquet, un dia que des del bon matí ja ha començat amb el partit d'ASDI
i bueno, que ja suposo que se sent l'animació que hi ha durant tot el dia, no? Fantàstic. Tot plegat amb un sopar solidari, en el que encara hi ha places per apuntar-s'hi, que ens permetrà doncs, bueno, fer aquest campus a la Índia i portar el bàsquet una miqueta més enllà, fer un pas una miqueta més enllà. A primera hora de la tarda s'ha celebrat el concurs de dribles, del qual s'han proclamat campions Marc Rodmeyer en joves i Didac Cuevas en adults. El Pafó ha acollit el desenllaç de les 8 categories del campionat. En Benjamí Alaví el títol se l'ha endut Fansic, en Alaví masculí el campió ha estat Pom i en Alaví femení ho ha estat Beckham. En edat infantil, els Bulls han guanyat a la categoria nois i els Warriors en infantil cadet femení. En cadet júnior masculí, el títol ha caigut en mans de Minabo de Kiev. I en les categories grans, les sèniors, els dos guanyadors han estat Deol Rookies en afeccionats i Lockout en una dura final davant els Black and White en absolut masculí. Participants i organització han mostrat la satisfacció per com s'ha desenvolupat la jornada. Molt bona tarda, serà mig minut. Bueno, he estat amb molts i aquest m'ha semblat molt xulo a l'hora de ser a casa. A més de conèixer-los a tots i crec que ho han muntat molt bé. Sí, està molt bé muntat, és molt xulo i es fa bastant equip i t'ho passes molt bé amb els companys i tot. Millor, m'esperava menys nivell i està molt bé, molt xulo. Jo penso que ha sortit bastant bé perquè el que dius tu, a part de la pluja, hem pogut fer servir els dos pavellons, ens hem sortit, hi havia molts equips. Hi ha hagut molt nivell, molta gent de fora, i la veritat és que ha estat molt bé. Estem acabant la festa ara i realment ha sigut un èxit. Jo estic molt content, jo penso que el club està content i podem estar satisfets com a ciutat que podem fer un esdeveniment d'aquest tipus. Sí, jo penso que cada any surt millor, tenim més experiència, la gent està més acostumada a aquesta festa, jo penso que podrem consolidar-la encara més i l'any vinent jo penso que encara sortirà millor, participarà més gent i estem contents de poder-ho fer aquest any, el vinent i molt més. En segon lloc, les NBA Girls, un fort aplaudiment. No ha pogut ser el primer lloc, però sí el segon. José Luis Galilea, exjugador del Futbol Club Barcelona, Marisol Colet, directora general de la Fundació Bàsquet Català, Carlos Felipe, de l'Associació Dinàmics, i una àmplia representació de la Junta Directiva de la Unió Esportiva Sant Cugat han estat els responsables d'entregar els guardons de campions i subcampions. La jornada ha acabat amb un partit entre veterans de Sant Cugat i amb el sopar de cloenda en favor a la Fundació Vicente Ferrer. I amb això acabem. Nosaltres posem el punt final. Tornem la propera setmana. Com sempre, que vagi molt bé.